Fa 2 anys que us anem ensenyant unes imatges històriques que no té cap altra televisió, les del concert al Camp Nou el 24 de juny de 1981 amb el Lluís Llach. Doncs bé, encara ens en queden unes altres. El cas és que aquell acte en favor de la llengua i la cultura catalanes es van repetir el 1985 en el mateix escenari, al Camp Nou, i amb bona part dels protagonistes, com en Lluís Llach, i la tele de Cardedeu hi va tornar a ser. Aquest és un fragment de la seva actuació amb Maria del Mar Bonet i Marina Rossell, interpretant el Gran Cant de l'Enyor. Era el 6 de juliol de 1985. Aquest aconteixement segur, més important musicalment parlant i políticament parlant de tota la setmana i de tot l'any i segurament que de molts anys per endavant. Era el Lluís Llach en el camp del Barça. Només volem deixar constància de que Televisió Cardedeu doncs, també hi va ser-hi. Ens va semblar oportú de dedicar-hi esforços i posar-nos a primera fila a captar totes les imatges que ens eren possibles d'aquest recital, d'aquest esdeveniment tan important com va ser el camp del Barça. Suposo que molts de vosaltres ja n'heu llegit prou a la premsa, l'heu seguit comentaris per ràdio o per televisió. El fet va ser realment emotiu i us en passarem ara una mica més d'aquesta nit del 6 de juliol del 1955. Històrica, 85, perdó. Que fa que t'estimo, que junts hem... Yeah.